Què fas? Pues mira, després de tants dies, tantes setmanes tancats, Rockless Aventura per fi podem obrir i podem anar al riu. I, bueno, mira, si vols t'explico les mesures de precaució que han pres estos dies. Mira, per començar, els monitors anem en mascareta i saps que al començament expliquem pues, una mica la tècnica, seguretat, el que farem a les embarcacions i portarem mascareta. Després, el material, com ara les armilles, les pales i els caiacs, pues els desinfectem després de cada ús, en aigua i desinfectant. Pues les armilles, després de cada ús, se netegen, se desinfecten. Per exemple, un altre element són els bidons. Els bidons es fa servir gent per si voleu portar mòbil, claus, algun objecte aigua, vale? També se desinfectarà. I les pales, després de cada ús, també les desinfectem. I després sabeu que al final de cada ruta us hem de remuntar riu amunt per a recollir el vostre cotxe. Pues a la furgo aniran només dues persones a cada fila de seients. És a dir, poden anar sis persones, però dins de la furgo tots en mascareta per evitar els contagis. Vale? Per tant, estem segurs, tenim ganes de natura, i tu quan vindràs?